Quizá porque mi niñez sigue jugando en tu playa y escondido tras las cañas duerme mi primer amor. Llevo tu luz y tu olor por donde quiera que vaya. Soc Jordi Benacalotxa i soc actor. Segons l'Estatut dels Treballadors, tots els artistes, actors, ballarins, músics, artistes de circ, directors d'escena i directors d'orquestra, som treballadors per compte d'altri. Això vol dir que quan treballem, en qualsevol espectacle o producte audiovisual, hem d'estar contractats laboralment, mai amb un contracte mercantil i o facturant. Cultura és treball. Ens rep amb el seu barret panamà negre, amb un gran somriure sota el seu bigoti blanc, tots dos amagats sota la mascareta. I com no podia ser d'una altra manera, quedem a Sant Andreu, a un edifici tan emblemàtic i arrelat a la història del barri com ell, a l'antiga fàbrica de fils i teixits Fabra i Coats. És un plaer conèixer personalment en Jordi Benacalotxa, un dels actors més veterans de l'escena i les telesèries catalanes, tan entranyable com encisador poder escoltar-lo parlar, fent un recorregut pels últims 60 anys de la història del nostre teatre. Començarem parlant del seu característic cognom. La clotxa és una empanada típica valenciana pròpia de les comarques del Maestrat, que es caracteritza per ser un cantó del pa rodó buidat i farcit d'ingredients propis de la dieta mediterrània de pagès. Segons en Jordi, segurament bona clotxa va derivar a Benacalotxa i són només en l'actualitat 5 persones qui porten aquest apetitós cognom: el seu fill, la filla, el germà, el seu nebot i ell mateix. Vol que el teatre porti el seu nom? No, es veu que no. M'ha trucat aquest matí i m'ha dit que li posem el nom d'algú que tingui més a veure amb el teatre. I què fareu? No la podeu convèncer. No, ja hem pres una decisió i posarem el segon nom més votat. Núria Espert. Ah, molt bé. És una actriu molt famosa, oi? Massa i tot, perquè a la senyora Espert no li podem pas demanar que vingui a inaugurar el teatre. En canvi, la Mònica la teníem assegurada. Espera. De ben petit ja es passejava pels escenaris i entre les butaques del casal de Sant Andreu. El seu pare, en Joan Benacalotxa, va ser durant molts anys el primer actor i director de la companyia de teatre. Cada diumenge al matí s'emportava de la mà el petit i l'asseia a primera fila mentre col·locava els decorats i les llums per l'obra de la tarda. El meu pare fa màgia, pensava en Jordi. Jo vull estar allà dalt. I a mida que va anar creixent, més desitjava pujar a l'escenari. Però no hi havia manera que el pare li donés cap paper. Als 10 anys es va atorgar ell mateix els seus papers. Escollia de l'obra que es representaria aquella setmana el personatge que més li esqueia i se l'estudiava. I arribats al diumenge, quan li tocava sortir a escena, ell deia interiorment el paper des de la butaca, imaginant-se dalt de l'escenari. Només actuava fent de dimoniat als Pastorets o dins el cor de les sarsueles, ja que eren 2 produccions on es necessitaven molts actors a les taules. No va ser fins que un nou director va substituir un temps al seu pare quan va debutar fent de criat a La Caraba, de Pedro Muñoz Seca, dient 2 frases que van ser per ell com un somni fet realitat. I des d'aleshores ja no ha parat mai d'actuar. T'he dut una cosa que suposo que et serà molt útil. Em sembla que en tens més d'una, però potser avui et vindrà de gust estrenar-la. Sents de la mama? No és el de la mama, és com el de la mama, però no és el de la mama. Va ser una gran formació diària, ja que es representava una obra per setmana. S'assajava de dilluns a divendres. Dissabte assaig general i el diumenge l'estrena. Una estrena on hi assistia tot el barri, omplint el teatre de gom a gom. Fins que als anys 70, amb la Guerra dels 600, el teatre amateur va patir una davallada, perquè tant el públic com molts actors de la companyia marxaven amb el cotxe per distreure's fora del barri. Era moment de la creació de noves companyies amb persones compromeses com ell. Així va néixer el grup Antifaz i l'Ou Nou Teatre, de les quals va ser-ne fundador i on va coincidir amb en Joan Bas, qui va donar-li una base més profunda com a actor i el va introduir a la televisió a final dels anys 70 i inici dels 80, fent papers a programes infantils com Quitxalla i La Cucafera i més endavant a sèries i culebrots com Nissaga de Poder, Plats Bruts o Vent del Pla.
El salt al teatre professional el va donar quan en Jordi Messalles li va oferir una participació a l'Art de la Comèdia, amb La Gàbia de Vic, i allà el va fitxar en Sergi Balbel per fer el seu primer paper d'avi a La filla del mar. La veritat, no ho sé. L'Eduard ha trucat quan jo era fora amb els ocells. L'Assumpció s'ha posat al telèfon. Pobre Eduard. Deu estar fet pols. Ha de ser molt gros que la teva pròpia mare, si tingui la relació que si tingui, hagi intentat suïcidar-se. I tant. I els metges què han dit? Se salvarà? Està malament, molt malament. A l'Eduard no li han deixat ni veure. Però bé, deuen haver fet algun diagnòstic, no? Només ha dit que estava inconscient i que l'estaven intentant reanimar. Tomàs, quan sàpiga alguna cosa, faci-m'ho saber immediatament. I si puc fer res, el que sigui, no dubti a dir-m'ho. De debò, el que sigui. Gràcies, senyor Montsolís. Li dono les gràcies en nom de l'Eduard. Bona nit. Bona nit, Tomàs. Bona nit, Tomàs. No és, però, fins al 2001 que es dedica en exclusiva a la interpretació. Va treballar 41 anys a la Pegaso, compaginant durant 20 anys el teatre amb la seva feina d'informàtic. Va ser de la segona generació d'informàtics llicenciats a Barcelona. Són més de 200 obres en les que ha participat, a més d'incomptables capítols televisius. Per citar-ne algun més dels que hem mencionat, ha esdevingut un intèrpret habitual en sèries com Hospital Central, El cor de la ciutat, Isabel, Cuéntame cómo pasó o Kubala, Moreno y Manchón, entre d'altres. En teatre ha participat en Un dia, de Mercè Rodoreda, Després de la pluja, d'en Sergi Balbel, Dissabte, diumenge i dilluns, de l'Eduardo de Filippo, Agost, d'en Tracy Letts, i Liceístes i Cruzados, d'en Serafí Pitarra, entre d'altres. Ha actuat també als telefilms Jo seré el seu gendre, Mirall trencat, A Marinyeira i Olor de colònia, i a pel·lícules com Excuses, del Joel Joan, i El gran Vázquez, de l'Òscar Aibar. L'any 2014 va ser guardonat amb el Premi Arlequí de Teatre. Bona tarda, Jordi Bonacolotxa. Hola. Documentant-me per fer aquesta entrevista, t'he vist en un vídeo de l'Associació d'Actors, justament allò on estem, en el que afirmes rotundament que la cultura és treball. Lamentablement, en aquests moments podríem matisar que no ho és, sinó que ho hauria de ser. Estem passant una època molt fotuda. Tot i que, en el meu cas, no m'afecta tant. Primer, perquè estic jubilat i tinc la sort de que a finals de mes Cobro igual. Igualment, acaba. I després que, a més, he tingut una època que he treballat força. Però realment, en el meu cas, no és el general. Realment, en aquests moments, és molt complicat. És molt fotut, És molt fotut. Als 3 anys ja acompanyaves el pare al casal de Sant Andreu els diumenges. Aleshores era el director per preparar-ho tot per l'estrena de l'obra. Sí. Em crida l'atenció que com és que vas trigar tants anys a decidir a dedicar-te professionalment a la professió que ja la portaves a dins, no? És veritat, jo també m'ho pregunto. Saps el que passa? A veure, no és el mateix ara que als anys 60. Jo tenia... Bueno, no sé si ara està pitjor la cosa. Bueno, però en l'època... No. A veure, si m'explico. No fa gaire vaig llegir un llibre que explica una mica la seva vida a Solman. I és una mica paral·lel al que em va passar a mi, perquè ell també era d'un centre catòlic, del centre d'Horta, i també va tenir, però ell va tenir la sort que en un moment determinat, quan encara era molt jovenet, li van donar la possibilitat de passar a la professionalitat. Jo vaig caure en la trampa de la vida. Jo als 15-16 anys. D'entrada jo no tenia ni idea que existia l'Institut del Teatre. No ho sabia. La meva vida era... Jo treballava a la Pegaso, feia teatre... 41 anys. 41 anys i mig. Però vaig entrar als 15 anys a la Pegaso, jo. Jo vaig dir al meu pare, jo vaig fer teatre. I vaig dir, fes-ne, però un moment, mentrestant, més treballant en alguna cosa, perquè jo no volia estudiar, jo volia guanyar-me la vida, i la trampa és aquesta, que vaig tenir la sort, o la desgràcia, que als 19 anys vaig entrar al món de la informàtica i m'ho pagaven molt bé. I llavors què fas? Em vaig casar, que tenia 22 anys. Als 23 ja tenia una criatura.
era molt arriscat en aquells moments. L'any 67-68 digui a la família, mireu, ho deixo a Pegaso, m'estic guanyant la vida del verdader, i em fico en el món del teatre, que Déu sap el que passarà. En el teatre en aquell moment hi havia poquíssim a Barcelona. La majoria de la gent que van fer aquest pas o entraven a l'institut i llavors alguna cosa feien o s'anaven a treballar a Madrid. Mercè Sant Pietro, Pou, això va dir, Barbany, se'n van anar a Madrid. I és que és veritat, penso, i com és que jo no ho vaig ni plantejar, no? Abans de casar-me, no? No m'ho vaig plantejar. I llavors vaig acabar entrant en el món de la professionalitat de pura carambola. De pura carambola, de veritat, perquè jo a Sant Andreu, bueno, com que guanyava la vida i era feliç i feia teatre contínuament, doncs ja el cup ja el tenia mort, no? Però vaig tenir la sort que entre els que treballàvem a Sant Andreu en el casal hi havia el Joan Bas. I el Joan Bas va entrar a TV3 com a director de dramàtics. Llavors va començar a donar-me feines a la tele. Quan tenia alguna cosa allà de dir, això és molt poca cosa per donar-li un actor professional, doncs ho faig el Jordi. I jo anava allà i feia cosetes. I cada vegada andava fent més, i de cop i volta van fer el SAP a Sant Andreu, jo ja tenia llavors 40 anys, i em va sortir la possibilitat de començar a fer teatre professional. Però andava tots 40 anys. Si hagués arribat a això, als 20, segur que ho hagués fet, segur. Però en aquells moments sí, era molt complicat. Deixar la família a la intempèrie i dedicar-me al teatre perquè no com venir. I ja estic dient el teatre perquè altra cosa no hi havia. Televisió no n'hi havia i cinema era un món privilegiat, no? Realment les coses passen quan han de passar. Quan han de passar. I no sé si tant, has parlat de carambola, no sé si tant casualitats o causalitats, perquè tu ja venies d'un... Sí, jo sempre pensava, quan em jubili em dedicaré a fer teatre. Des quan em jubili, quan ja deixi aquesta feina, o quan em fotin al carrer, que podria passar, jo ho vaig buscar, que em fotin al carrer. Jo ho vaig buscar obstinadament, però em va costar 10 anys. 10 anys em va costar. El 92, l'any 92, jo vaig entrar a fer La filla del mar al Romea, amb el Sergi Belbel. I la meva vida va canviar el dia que vaig conèixer el Sergi Belbel. Ell va venir i em va dir, vols fer un paper a La filla del mar? Jo feia comèdia al Sant Andreu, feia comèdia al SAT, feia alguna coseta, feia coses de televisió, jo sí que anava fent coses de televisió. I allò va canviar la meva vida. I el moment en què vaig veure que podia dedicar-me a això professionalment, els meus fills ja més o menys ja tenien edat de escampar la boira, vaig dir, marxem bé, no? Marxem indemnitzat i que... I no hi havia forma, Fins al 2001 no vaig aconseguir. Vaig passar 2 anys, vaig fer uns 12 anys que anava molt de... Feia les dues coses i no ho recomanaria a ningú. Has mencionat 2 persones i justament la setmana passada vaig tenir ocasió, ja ho saps tu, de parlar amb l'Àngel Gunyarons i destacava la importància dels nostres predecessors. No sabíem qui som ni estaríem on estem sense ells, no? Parlem dels teus, un del teu pare, sens dubte, ja ho hem dit, hem parlat del Belbel... El meu pare és fonamental, esclar, perquè jo veia fent teatre des que tinc ús de raó. Des que tinc ús de raó jo veig el meu pare fent teatre. I, a veure, ara... En Bas, hem dit, jo t'associo també amb els germans Luchetti, amb Jordi Messaires... Sí, els que vam començar el TNC Sant Andreu, el Teatre del Nord de la ciutat, que va funcionar... Nosaltres volíem fer el lliure a Sant Andreu. Però nosaltres no vam tenir la sort de trobar un local que s'avingués a deixar-nos a les instal·lacions. El casal estava abandonat, no hi havia ningú, només nosaltres i un esbar que funcionava. I estava abandonat. I nosaltres vam anar allà i vam començar a fer teatre. I llavors se'n van donar compte que hi havia el casal i no ens van deixar. Les forces vives del casal van ressuscitar i ens vam fotre fora. Però potser si haguéssim continuat i haguéssim tingut sort, haguéssim pogut fer una cosa com a lliure a Sant Andreu, perquè nosaltres la visió que teníem era lliure. El nostre model, i nosaltres teníem gent de categoria, com el Joan Bas, que era el que portava
el grup. Però, de fet, de tots els que feien teatre en aquells moments, amb el grup es deia l'Ou. L'immensa majoria ens vam dedicar al final a la professió. El Roger Batalla, el Robert Tímero, la Carme Abril, el Francesc Forés, el meu germà, que fa de productor, però ells també està en aquest món. La immensa majoria dels que estàvem allà ens vam dedicar, ens vam acabar fent-nos professionals. Quins més referents així tens i per què han marcat la teva carrera professional? Sí, jo ho tinc molt clar. El meu pare no em deixava fer teatre, no em donava mai paper. De fet, el teu pare no et donava cap paper a les obres, no? No em donava mai paper. Jo he llegit que amb 10 anys t'estudiaves i el deies amb embalines, no? A la tauleta de nit tenia obres de teatre, el meu pare tenia unes campanyes d'obres de teatre dins de la tauleta de nit. I sobre la tauleta de nit, sempre la que estava preparant o la que s'estava assajant. Jo me la llegia, i si veia sortir un noi jovenet, pensava, hòstia, mai. Sempre donava algun amic meu, i perquè li dona un amic meu, si saps que a mi m'agrada molt fer teatre. I tot això perquè no t'espistessis de després, que després no vas estudiar. Mai no em va dir per què, mai em va dir per què no. I llavors vaig tenir la sort que es va fotre malalt, el pare. Va tenir un problema de pressió i el metge li va dir, tu no pots fer la vida que estàs fent, perquè el meu pare, esclar, en aquella època assajaven 4 o 5 dies a la setmana, acabaven a les 12 i pico i ells llevaven a les 6 del matí i va tenir un problema. Tu has de fer un any, has de fer repòs. I va deixar la direcció. I la va agafar un senyor que es deia Joan Artés, que és deixant, que llavors era com el primer actor de la companyia del Casal. I aquest és el primer que em va donar un paper. Llavors jo tenia 15 anys. Va fer una cosa molt bona, perquè el meu pare havia arribat a un punt que feia el mínim esfuerzo ja. Repartia sempre sortien els mateixos. Aquest per aquest, sempre els mateixos. Els altres estaven apuntats no sortien mai. Només quan feien una sarsuela o els pastorets. I el Joan va fer una cosa, va dir, durant 3-4 hores no repetiré cap actor. I va fer sortir tots els que estaven apuntats a la secció artística en 3 o 4 hores. I em va tocar també. I va funcionar la meva primera vegada que vaig sortir, no? I llavors em va donar un segon paper, i un tercer, i llavors ja... Sense parar. Ja vaig ser molt. I llavors quan el meu pare va tornar, ja no va tenir, llavors va tenir per donar papers. O sigui que el Joan Baracalotxa era el primer, el Joan Artés, segon, i el Joan Bas és el que em va ensenyar a fer teatre. És el que realment es va dedicar a polir el que jo pogués donar de si, no? Em va ensenyar a estar dalt de l'escenari d'una forma... Ella em va convertir en un actor professional, el Joan Bas. I després el Sergi Bernabéu és el que m'ha posat en el món de la professió. Més que passió, hi ha molt amor aquí, de fet. T'he llegit dir que no pots ser actor sense estimar el teatre. És que no es pot fer teatre si no te l'estimes. Com es pot fer teatre? És que és molt dur el teatre, i es passen molts nervis, i es nervis per una cosa que no m'agrada. Però has d'estimar-la molt, perquè et dona moltes satisfaccions. Però si ho fas, si realment te l'estimes i t'agrada, és un esforç també, un esforç. Tota la vida estàs estudiant, És molt pesat estudiar. És molt pesat, cada vegada és més pesat estudiar. Ara quan arriba el temps bé que mires que sigui curtet. Fa 20 anys mirava, curtet, quina merda, ara és llarg. Se'm fa molt pesat el paper llarg. Sí, però sense estimar-lo no es pot fer. És una professió vocacional segur. Vas començar amb els pastorets, com has mencionat, al mateix casal, no? D'aquí la teva vinculació i també passió per al teatre amateur. T'he sentit dir que el teatre com a extraescolar és una de les activitats més maques que pot fer la mainada. Què n'opines de tantes restriccions que s'estan imposant ara a les escoles de teatre i a les extraescolars en general? És bo per al desenvolupament de la titxalla? A veure, segur que no és bo. Ara ja no soc capaç de dir si realment és convenient d'una forma sanitària. Això no soc capaç de dir. Ara, que el teatre és una de les activitats que millor serveixen perquè la gent és creativa,
és de companyonia. Aprens a treballar i a refiar-te de l'altre. No és una cosa individual, jo ho fotré molt bé i els altres que s'apanyen. Però és que si tu ho fas molt bé i els altres que s'apanyen, allò és un desastre. No sabem per res. Vull dir que cadascú ha de buscar el seu lloc i fer-ho. Tant per gent jove com per gent gran, per gent gran. Els casals d'avis així que es dediquen a fer teatre, i trobo que és una de les activitats més divertides i més creatives que hi ha. Jo per mi és que et veig i així com la Carulla era l'àvia de Catalunya, jo per mi em va reconèixer, és l'àvia per mi. Ella va retirar-se dels escenaris als 84, en un moment clau i la ment encara molt lúcida. Com t'agradaria tu dir adeu als escenaris quan arribi el moment, que encara falten anys, No era una pregunta en trampa, Ni una pregunta. No et pensis, no et pensis. Ara ja últimament, la meva dona em parla de hosti, ella em diu, Jordi, potser que comencis a plantejar-te deixar. El dia a dia s'ha passat ja per mi. El teatre, aquest dia a dia, a les 6 de la tarda, bueno, nois, me'n vaig. Però una mandra, el diumenge vam dinar, que potser estàs fotint una festa amb tota la família i dius, bueno, me n'haig d'anar perquè s'ha de fer teatre. Bueno, va, ves, que... Ara ja se'm comença una mica a parlar. I m'he fet molt de teatre. M'he fet molt, he tingut la sort que n'he fet molt. Jo, des de l'any 90, mai he estat o fent o assajant, o preparant, o tenir un paper a casa estudiant. Mai he estat... Mira, ara, és potser la primera vegada de la meva vida que he acabat els bolos d'una comèdia el mes passat, mira, en aquest moment no tinc res. Però, potser m'estic equivocant i alguna vegada m'ha passat, però jo diria que mai. I et parlo de teatre, no parlo de una cosa de la tele o una cosa de cinema, però el teatre sempre... he tingut sempre molta feina amb el teatre. Potser perquè tinc una edat en què ja no som tants i tot plegat, no? I perquè en teatre estiguis a l'agenda d'un director que treballa. Perquè si estàs a l'agenda d'un director que no treballa, tampoc no serveix de res. Però si estàs a l'agenda d'un director que fa molta feina, com és el meu cas, doncs clar, treballes. Jo ara m'ho plantejo, ja si no ho deixaré un dia o l'altre. Ara dic això perquè fa poc que l'he acabat de fer, no? Estic segur que d'aquí 2 mesos ja estaré pensant què passa, que no se'n recorda ningú de mi o què. No sé, és un barem. És un verí que no sé. Algun dia s'acabarà. I la salut també importa molt. També parlant de la tele una mica, n'has fet molts de personatges entranyables, l'Hivern, Tabet del Pla, el Jesús a les Rieres, Pere Grom de Xicapel, en Tomàs de Nissaga del Poder, el Joan II d'Aragó, a Isabel, l'Albert Camí a Madrid... Aquest ho vaig passar molt bé, el Joan II. I ara en Ramon com si fos ahir. Però jo crec que un dels que més recordes amb estima Juriol, el pare hippie de Platforms, vau fer molt bon equip amb l'Anna Barbany i amb tot el repartiment, i suposo que aquests dies deus haver patit molt amb en Jordi Sánchez. Sí, a més, estava molt amoïnat perquè no m'arribaven notícies directes i no sabia exactament què li estava passant, i uns deien, hòstia, és que està molt fotut, uns altres deien, no és res. Al final vaig enviar un missatge, vaig enviar al Pep Anton Gómez, que és el director amb el que estava treballant, ella va dir, Pep Anton, digue'm, sisplau, com està el tema del Jordi, perquè és que estic patint. I va dir, no, està engrasat, està intubat, però està responent bé i està tirant endavant ja. I ara veig que ja ha sortit i tot. Se n'han sortit, més prim com un fideu, però se n'han sortit i... Això em diria sí, ens estimàvem molt, ens estimem molt, molt, Jordi, molt. Com heu viscut a casa aquesta temporada de confinament? Perquè tens 3 nets? 2. 2 nets i una filla que va estar fora de Barcelona, pot ser? Que la tens una mica més allunyada? Sí, bueno, el meu fill viu aquí, viu a l'hora d'on som, i la meva filla viu a Torelló. Per tant, heu estat dies sense veure? Sí, hem estat, videoconferència. Hem descobert la videoconferència que no sabíem que existia. Sí, però avui has preferit no fer-la amb mi, I jo en persona. No, però a veritat, la meva filla vam estar ben bé
Doncs des de març fins a juny, juliol, que no vam veure directament. Jo és que el mes de març la vaig passar. Jo vaig agafar-la a principi de tot. Ara, en aquests moments jo estava passant. Asimptomàtic o vas estar fotut? No, fotut, vaig estar federat, no em van ingressar, però em van anar d'un dia o dos, Van dir, si no m'ha passat, encara té febre, cap urgències. I, bueno, ho hem passat, jo ho he passat bé. A casa... Com una grip. Sí, jo vaig passar com una gripa. Un gripasso que no m'acabava de marxar, no? 10-12 dies de febre i... molt agotat, no tenia ganes de fer res, ni a la febre, ni llegir, ni res. Se feia molt passat tot, i... no tenia gana. Jo quan no tinc gana vol dir que la cosa està fotuda. I bueno, però... I va ser l'única casa? No, i llavors va agafar la meva dona. Ja era evident, no tenia cap altre. Però a ella li va agafar tipus afeccions a la pell, com unes ronxes a tot el cos, i no, que per entendre, li va durar un mes així. Però després, mira, hem estat tots dos en allà a caseta, a la mar de bé, jo quasi tinc una terrassa, i com que era l'estiu, a la primavera, que feia bona temperatura, i el gat, el solet, i tot plegat, doncs, mira, era un avorridet, però mira, no vaig passar-ho malament, no? És que l'avantatge està en que jo no em tenia que preocupar per l'aspecte econòmic. És que és molt fotut, no és el mateix estar allà a casa, pot res, i veure què, i d'on sortiran els taulons, que ja diuen, cada dia 25, que també ja cauen, no? Però bé, no m'ho he passat malament. Ha sigut realment una jubilació forçada la teva, perquè encara estàs jubilat i no... Ja estic en la situació ideal. Estic jubilat, em ofereixen una cosa que m'agrada, la faig. No m'agrada, no la faig. No me la paguen bé, no la faig. Bé, jo sempre l'acabo fent, però com a concepte... És el que passa quan t'estimes algú. Abans dèiem, si no t'ho estimes, segur que si no t'agradés ja... Però quan hi ha aquesta passió i aquest sentiment... I ara podem veure com si fos ahir. Tota la temporada... Ja he acabat. Ja estàs? Ja ha acabat aquest personatge? Bueno... De moment. No se sap mai. Si no et maten, sempre tens la possibilitat que et recaptin una altra vegada. Jo vaig firmar per 2 mesos, vull dir, no em van enganyar, van dir, és un personatge que té una trama de 2 mesos i acaba a final d'any, jo vaig acabar de gravar, durant les festes de Nadal, vaig acabar de gravar. I va dir, molt bé, ha anat molt bé, adéu, perquè la veu. No em van dir ni que tornem a agafar ni... Ahí te putres, no. Jo confio que estic molt millor, però el personatge tenia gràcia i jo crec que podia... A més, va acabar de fer-me una forma una mica rara. Aviam. Fem un tipus de preguntes ràpides. T'engresques? Molt bé, són ràpides. Una tarda de diumenge veient el Barça o una bona obra de teatre? No és res, era ràpida. Però una obra de teatre, fer-la o veient-la? Veient-la. Avui en dia aniríem a l'obra de teatre. I després quan arribes a casa m'ho passaria que tinc allò que puc mirar una cosa que ja està passant. Per tant, faries les dues. Ara ho faig sempre, ara com que no... És que el teatre em prohibeix el futbol gairebé sempre. I ara tinc allò de que puc mirar els últims 7 dies, quan arribo a casa m'ho poso des del principi, procuro que ningú em digui el resultat i m'ho miro. Si no fossis Sant Andreuenc, quin altre barri de Barcelona triaries per viure? Gràcia. El pare hippie a Plats Bruts o l'avi de l'auca del senyor Esteve? És que són dos puntes, Per triar com a passar-m'ho bé, l'avi de l'auca del senyor Esteve. Quin d'aquests dos t'enduries a una illa deserta? El teu 600 o l'inseparable potet de colònia que portes amagat? Potet de colònia. El potet de colònia. I no voldria acabar l'entrevista, com moltes de les entrevistes, des que vas desvelar el teu secret i amulet de la sort. I, per tant, volia demanar-te, ens ensenyes el teu potet de colònia? Sí! Veritat? Doncs moltes gràcies, Jordi. I ja està. Fins aquí. Encantada, veus que no era tan llarga. Nací en el Mediterráneo.